Bueno, bona tarda. Jo m'estic convertint en un expert de delegacions del Petit Comitè, però sempre està bé. Sempre està bé perquè surten bé, estem bé en família. I, bueno, doncs doneu la benvinguda a la presentació d'avui de Flors de Vent, este poema que ha fet Manel Mas, que el tenim aquí al meu costat. I també tenim el Camp Pérez, que és mestre, està a Vilaròs, està a diversos grups musicals i tradicionals, i, bueno, ell us anirà animant una miqueta a la tarda en les seues cançons, vale? Començarem amb ella, precisament, però primer, quatre dades de Manel. Manel procedís de Manresa, tot vinculat al Canà, molts anys, continua vinculat, també al barri, ara viu al barri Castell, allí també està vinculat en el grup de catalogació Dos Taulons, que és molt peculiar, que és el barri i de Sant Rafel, o sigui, de banda grande de Rosenia, i també en Salvem el Montsià. Per a fer les presentacions, doncs començaríem en Raquel Pérez, no? I com no, doncs, en una cançó de Fer Camí, que comencem. Fer Camí, no? Saludar a Javi Barrera, no, el regidor de Cultura, que també està aquí en Natos avui, eh?
El poema diu així: m'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, oh, i aquest rabanet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest just? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre minúscula, com aquest passarell, aquell medi, com la primera dent d'un infant. És un poema de visitantes estelles, i este, ja sabeu que enguany és l'any estelles, se complixen 100 anys del naixement de Vicent Andrés Estellers, este poeta valencià, el poeta del poble, com es diu al País Valencià, que la Generalitat de Catalunya s'ha implicat molt, i la Generalitat Valenciana, doncs, bueno, primer no se'n volia saber res, no sé què, va llevar el pressupost, i ara és que una miqueta per la pressió social diu, bueno, mos ho pensarem, potser sí que donem diners, ja veiem, estan en este plan, no? Ja sabeu que el Vicent Andrés Estellers s'ha doncs, musicat molt els seus poemes, per exemple, el que diu Montllor, bueno, suposo que és una cosa que ja vam pactar tu i jo de començar aquest poema perquè és una reivindicació de petites coses, dels petits gestos del dia a dia que la teva poesia t'ha anat també per aquesta línia, no? Sí, el que intento amb la poesia, de fet, Flors de Vent és el segon llibre, n'hi ha un anterior que vaig fer tres edicions i es va esgotar. El que intento és explicar les petites coses que ens passen pel voltant i moltes vegades ens passen desapercebudes. Jo acostumo a dir, com tota la vida, que hi ha dues coses, dues menes de coses. Una és la poesia rural, que és, diguem-ne, la que faig jo, la que mira el camp, la que veu els arbres, la que escolta els ocells, i l'altra és la poesia urbana, que també té el seu públic, més que no pas la rural, que tracta de les neures i de les històries de la gent que viu a la ciutat. No és el meu cas és una poesia minimalista, si volíem dir-ho així, tendent cap a poques paraules que vulguin dir molt, una mica com la pintura xinesa, que és, el quadre és molt difuminat, tu Mercè, d'això ja ens faràs més, el quadre quasi bé és difuminat, com si hi hagués boira, i s'entreveu més que no pas... Que no pas es pinta, no? Doncs amb la meva poesia intento això, intento que poques paraules puguin dir moltes coses. Bé, doncs, ja que has entrat per allí, la temàtica, els temes que toques, sobretot és natura, no? I després la part reivindicativa. Sí, també. Flors de Vent és un llibre que no és a l'ús. En realitat és una caixa, aquí ho teniu, és un llibre objecte que en dic jo, i no té pàgines, o sigui, és un llibre que pots perdre de dues maneres. Si em deixes, l'obriré. Sí, o pàgina a pàgina o tot el llibre sencer. A més, porta un manual d'instruccions. Sí. Té un manual d'instruccions que vos dona diverses opcions, no? Sí, més les que la gent pugui... Una manera... podria ser, no?, ficar-li un barbillet i tindre el penjat i... Sí, si el llibre es diu Flors de Vent, evidentment els poemes estan pensats per anar penjats a l'aire, o com tu que tens a casa teva a l'entrada, en un expositor, no? Però sí, vull dir, hi ha aquesta cosa de que al ser les pàgines soltes, un pot agafar un poema que li agradi un dia determinat, posar-se'l a la tauleta o al costat de l'ordinador, jo què sé, i quan se'n cansa, canviar-lo per un altre. Totes les fulles tenen un cantó poema i un altre una imatge, que és treta d'internet, són imatges de llicència lliure. Sí, no són imatges teves. No. Imatges meues són... n'hi ha 6 que són els poemes visuals. Val? Hi ha 6 poemes visuals que són imatges meves, i que de fet és un tipus de poesia. No sé si sabeu que la poesia visual a Catalunya, bàsicament, el gran introductor va ser el Joan Brossa, que és molt... era molt amic d'un fotògraf madrileny, Txema Madoff, que Joan Brossa deia que feia poesia visual i el Txema Madoff deia que feia fotografia poètica.
I els dos feien el mateix. Érem, érem molt bons amics. Bé, ja dius, no?, que parles de les flors com una cosa efímera i després el tema del vent, no?, que també pot veure si ho emporta, si ho emporta ja en vulgues, no? Perquè i és el que comentàvem ara, que podeu sí. fer en els poemes, ficar-los on vulguéssiu. Aquí l'etapa és molt al·lusiva, no?, però com sempre, com no ve, se van duent, no? Sí, i la contraportada és, la, és el capvespre. Però segueix havent-hi algú que navega pel vent. En principi el títol té dues parts. La primera, que ja ho has comentat tu, flors, com a element efímer, la vida és tot ple de coses efímeres, no hi ha res que duri eternament, ni naixem i per tant morirem. Una flor neix un dia i igual a l'endemà ja no hi és. I és així, hi ha mosques que duren hores, ni dies. O sigui, el pas del temps és un conjunt d'instants que van transcorregent no un darrere l'altre, sinó igual alguns també simultàniament, perquè depèn de qui s'ho miri. I llavors el vent com a element alquímic, en realitat aquest llibre és el segon d'una sèrie de quatre. El primer va ser Flors de pedra, l'element alquímic era terra, pedra i terra és el mateix. Aquest és vent, l'element alquímic és aire. Seguirà un tercer, que serà Flors de foc, l'element alquímic foc. I seguirà l'últim, que serà Flors de gel, element alquímic aigua. Tots tindran una temàtica diferent, tots tindran un embolcall diferent, aquest té forma de caixa, el següent serà un format totalment diferent, i el que intento és això, el que intento és diferenciar un llibre de poesia d'un llibre de narrativa. Sense desmereixer la narrativa, un llibre de narrativa té totes les pàgines lligades iguals, amb el mateix tipus de lletra, etc. Vas passant d'una pàgina a una altra i vas llegint el llibre fins que l'acabes. Jo considero que un llibre de poesia ha de ser diferent, que el poema està per ser llegit i reflexionar-hi. Depèn de les circumstàncies, no?, que et trobes. Sí. És, el poema, quan surt de la meva mà i està ja ficat en una caixa o en un llibre o en qualsevol altre format, ja deixa de ser meu, ja és de la gent que el llegeix. Per això, precisament, estan sota llicència lliure. És un altre tema a tractar, no? La llicència lliure, no? Que, exacte. Està en Commons, no? En Creative Commons. Creative Commons, que, bueno, que tothom ho pot utilitzar, sempre i quan no vulgui fer un ús comercial i fer-se també tu, no? Exacte. Sí, no cal ni que em demaneu permís. Si algun poema us agrada, el podeu fer servir tranquil·lament. Jo entenc la poesia com un regal i per tant per això estan en Creative Commons. L'altra particularitat de la col·lecció de quatre llibres, i ja vaig començar amb el primer, que segueix igual, és que són autoeditats. Què vol dir això? Vol dir que no vaig a trucar a cap porta de cap editorial. Primer, perquè vull tenir la responsabilitat del conjunt del llibre. No vull que, per exemple, igual s'imprimeixi a Itàlia, o a Hong Kong, o vés a saber on. Jo treballo amb la impremta del poble, en aquest cas d'Ulldecona, Serra, i quan els hi porto el treball, els hi porto el treball ja fet. Jo ja l'he dissenyat, l'he maquetat, he fet tot, i els hi porto perquè ells facin el que millor saben fer, que és imprimir-ho. I de fet, s'han portat superbé, és una impressió que no sé si moltes editorials dirien que sí a fer un llibre així. Sí, sí. Nosaltres també vam fer un altre llibre ja fa uns quants anys, conjuntament amb tu. Tu el vas maquinar i també en Serra i realment va sortir també un producte sí. molt bo, no? Sí, està aquí, precisament. Sí. Sí. No es veu, està tombat. Les veus de les oliveres. Bueno, jo, sí, i després vam fer el de Stephen. Sí. Bueno, doncs és una aposta, no?, per les poquetes impremtes que ens queden. N'hi ha algunes que treballen molt bé com Serra, altres que pots anar més de tras, però bueno, tu apostes una mica pel que és un producte local, no?, perquè tot sí. quede... El màxim de prop possible. La proximitat, no? Quilòmetre zero sí. en tot. Bueno, quasi zero. I tornant al que és la caixa esta,
aquí tenim el que em vos he ensenyat abans de les banderoles, que recorden les banderoles tibetanes. Té molta importància tot el món este oriental i tot el que és la teva obra, no? Sí. Per quina raó? El primer llibre, Flors de Pedra, era un llibre més, per posar-li una etiqueta, més sintoista de Japó. Aquest és més budista tibetà. De fet, és una reivindicació del Tíbet. El Tíbet és un petit país de l'Himàlaia, petit però més gran que no pas Nepal. Va ser envaït per la Xina a l'any 1959. Cap país del món va aixecar la veu. Des d'aleshores estan envaïts i cada vegada hi ha menys tibetans al seu propi país i més xinesos. El govern xinès ha destruït més de 12.000 temples i monuments de la humanitat que hi havia al Tíbet. Imagineu-vos que ara algú ens envaeix i destrueix la Sagrada Família, el monestir de Montserrat, etc. El mateix està passant al Tíbet encara ara. I els tibetans tenen un costum que és, per mi és força curiós i molt positiu, que és, per exemple, els colls de muntanya, quan passes una muntanya, a part de posar-hi pedres, que aquí hi ha alguns excursionistes que també ho fan, i pengen banderoles tibetanes, que són, ells en diuen banderoles d'oració, i a Anglaterra en diuen cavalls de vent, wind horses. Aquestes banderoles els tibetans creuen que les paraules, que són mantres, se les endú el vent i les escampa per la terra, escampant les beneficències que poden comportar. És una manera d'equilibrar una mica la mala llet que corre pel món. La teva manera d'escriure també aquí és, doncs, un poema més curt, tipus Ikebane, tipus Ikus, que també ho trobem aquí en este llibre, és bastant producte, i els altres que esperen. Sí, en realitat jo quan escric, normalment escric amb una fulla de paper o el primer que trobo a mà, bolígraf, apunto les idees que em venen al cap, fruit de l'observació interna o externa, i deixo la fulla uns dies en repòs, que vagi fermentant, i quan ja me n'he oblidat d'ella la torno a agafar i llavors em dedico a fer una mena de bonsai, vaig podant, fins que queda l'esquelet del poema i les quatre paraules que intento que vulguin dir el màxim nombre de coses possibles. De Flors de Vent, poemes d'aire, podem afegir alguna cosa més que s'hagi quedat a dir abans de passar el que has publicat i el que vindrà després? Sí, l'altra cosa que puc dir és que, per exemple, l'Impremta Serra, que és la impremta que em publica, tota l'energia que empleen per les seves edicions és energia verda. Tenen inclús l'etiqueta que ho acredita, que tota l'energia és energia no depenent de la nuclear. Sí, sí, ja està. Els fulls són reciclats de boscos sostenibles i en principi ja és bàsicament això, no? Comentar. Serà la característica de tots els llibres. Autoedició, impremta de proximitat i llicència lliure. Bueno, de Flors de Pedra, és el llibre anterior, si vols fer una mica de diferència entre el budisme i el taoisme, una mica per a situar-nos una mica més, els que som més profans en aquest tema. A mi, bàsicament, no hi ha massa diferència. O sigui, el budisme, sobretot el budisme tibetà, la diferència que té amb el taoisme és que el budisme tibetà té monestirs, té escoles, té mestres i té alumnes o deixebles, i el taoisme només té mestres i deixebles, sense res més. I és més, molts mestres taoistes els diuen als deixebles: no et creguis a ningú, ni a mi. Sí. I llavors ara estàs treballant ja en el Flors de Foc, no? Sí, el següent serà Flors de Foc. Us faig una miqueta 5 cèntims. Serà un llibre de haikus,
El haiku és un tipus de poesia japonesa, són tres versos, o sigui, és la mínima expressió perquè es pugui considerar un poema. Són cinc síl·labes al primer vers, set al segon i cinc al tercer. Jo tinc la meva discrepància cap a això, perquè això és l'ortodoxia de la poesia occidental que diu això, però en realitat els japonesos i els xinesos, que també fan haikus, com que ells tenen ideogrames, ells ho calculen per ideograma. Són 5 ideogrames, 7 ideogrames, 5 ideogrames. Però clar, un ideograma igual vol dir moltes coses, no només una síl·laba. I en això juguen amb avantatge. En canvi aquí ens han d'escórrer més el cervell per poder aconseguir explicar això en molt poques síl·labes. El projecte serà un llibre per jugar, o sigui, la poesia com a joc. Un llibre on la gent podrà barrejar els diferents versos del poema. Transformació? Com? Transformació? No, mesclar-los. Fer... Fer-te tu el poema mira. Exacte. I això està pensat bàsicament també per la gent jove, no? Perquè puguin aprendre que la poesia és joc, en el fons. Que qualsevol pot escriure poesia. La poesia és amor. Sí. Potser és el que més costa, no? Els més joves, fer-los fer una poesia. No et creguis. Un cop se'ls hi explica, és que la poesia, jo crec... La Bíblia diu que el primer va ser la paraula. Jo dic que el primer va ser el poema. La poesia és el que recitava Homer, per exemple, quan recitava la Ilíada o l'Odissea, les recitava de memòria, havien de ser poemes perquè això és més fàcil de memoritzar. La poesia també és la base de la música. En el fons, les cançons són poemes cantats. És una explicació pràcticament. És més, doncs, la poesia, treballar-la com un joc. No ficar allí el poema i començar allí que si hi ha 10 síl·labes, 12, que és la mètrica, que si no sé què. Que potser és el fallo que fem, i en un rock, jo, els que estem a escola, no? Ensenyant als xiquets. Sí, s'ha de deixar més màniga ampla. Vull dir, en el fons la poesia és expressar sentiments en paper. Com pot ser la pintura, expressar sentiments amb imatges, o la fotografia, o la música, expressar sentiments amb música. Totes les arts, en el fons, el que volen és expressar sentiments, és voler que l'altre vegi una part de tu una miqueta, com si diguéssim, arregladeta. Sí, sí. I el quart, el de flors de foc, perdó, d'aigua, de gel, per a quan serà més o menys? Ja ho tens calculat o vas fent sobre... Flors de foc, suposo, si tot va bé, perquè ja tinc més de la meitat fet. Quan jo començo un llibre, el primer que penso és en quin format el vull fer. I a partir d'aquí vaig arreglant una miqueta tot el que té a veure amb el llibre. Flors de foc, en principi, seran uns 30 haikus, està previst que surti l'any que ve. I d'aquests 30 haikus i de les possibles combinacions dels diferents versos de cada haiku, surten unes 17.000 combinacions possibles, o sigui, 17.000 poemes diferents. És un joc. Bueno, doncs ara portem una bona estona xerrant ja, li donem la seguit i la tor una altra vegada a la Raquel, i ara que m'ho interpretarà. Pues ara he cantat d'una manera que jo l'he imatejat com la manera de la sequera. La bestia va, pues, bueno, buscant cançonetes així. A mi m'agrada molt traure del baúl del record, no?, les cançons que tenim, que hem heredat. I bueno, buscant aquesta manera, entre cançons de Vinaròs, me va sortir aquesta manera, que jo l'he anomenat de la sequera, pues perquè parla de lo mal que ho estan passant els llauradors d'Ibecona, perquè no hi ha aigua als pous, sinó flor. O sigui, algo que ens està passant ara no només els d'Ibecona, sinó a tots, no? Però està molt bé. Vos la canto i ja està.
esperant. Qué mal es posa la situación, aún de Corán están pasan, están pasan. Tocha que es pos que traían agua a toda presa es van secar. Qué mal es posa la situación, aún de Corán están pasan, están pasan. Tocha que es pos que traían agua a toda presa es van secar. Si no arriba plogre, entonces teme. Si volen bebre, hauran d'anar a Vinaròs, a Santa Bàrbara o al Canà. Si no arriba a ploure, en tot este mes, a una cola, patiran-se. Se coneixia la tornada, la tornada se coneixia, però els que ja tenim certa edat la coneixia, era molt popular, durant un temps va ser molt popular. Sí, la tornada. Però nosaltres la cantàvem, aquí el canà, i perdoneu-me els ullecona, la cantàvem com un rebot de cara als ullecona. Sí, ell ho explica, Manel ho explica, perquè li agrada molt, la primera vegada que la va sentir va dir, ostres, la va venir al pit, i me va demanar, canta-la, i tant que sí. No sé, i ell fa... s'explica, no? Sí, sí, era un pique, era un pique. Però bueno, ens explica també que moltes coses, no? Moltes coses històries. I després les del Manó, el que es fa fer l'embassament, no? Tot una idea. Un altre exemple de l'agermanament, i això és un dels llibres que vam publicar com a Terres de Cruïlla, la gelada de l'any 1956, va haver-hi una gelada brutal, els pobles de la Terra Alta se va gelar tot, la gent, el 56 no hi havia cotxes ni tractors, hi havia machos, i llavors molta gent de la Terra Alta llogava garrofers d'aquí d'esta zona per poder donar menjar als seus machos. Solidaritat aquesta i la gent d'aquí els hi llogava. I això també fent una miqueta d'història i així enriquim. El riu Sénia fins al segle XVIII era un riu prou important com per servir de frontera entre el País Valencià i Catalunya. Portava aigua. De fet, en un trajecte molt curt, perquè el riu Sénia és curt, no arriba als 20 quilòmetres, hi havia més de 60 molins. Això dona una idea de la importància que tenia el riu. Però al segle XVIII va haver-hi un terratrèmol als ports i va enfonsar diverses esglésies, per exemple, l'església d'ella es va esquerdar i van haver de construir una de nova. A Traiguera tenien més o menys una mesquita i van haver d'arreglar-la i fer l'església, aprofitant pedres fins i tot de la via romana. I als ports va passar una cosa molt curiosa, i és que, per exemple, el riu Matarranya i el riu Sénia neixen molt a prop un de l'altre.
Doncs arrel del terratrèmol, el cabal va anar al riu Matarranya i el riu Sénia va passar a ser estacional. A poc a poc els molins del riu Sénia es van anar abandonant i el riu Matarranya van començar a sortir molins a partir del segle XVIII. Van passar moltes sequeres i el riu Sénia havia sigut també motiu de baralles, fins i tot polítiques, entre hospitalers i... Sí, el pantà ja ve, bueno, ja hi ho sap, en les jornades de l'aigua es va comentar que ja ve d'un projecte del segle XIX, no? Ja es parlava de ser un embassament. Sí. De fet, el segle XV, 1409, va haver-hi, el bisbe de Tortosa va haver d'intervenir a posar pau entre les dues ordres militars que hi havia, el d'Ulldecona i a Cervera, del Maestre, perquè es barallaven per l'ús de l'aigua. I aquell document es considera el primer del món en parlar de repartiment de l'aigua equitatiu. O sigui, la cançó no és baladí. Al segle XIV també va haver un pleit al molí Noriega de Vinaròs, que també va haver d'intervindre el bisbe de Tortosa, així per al segle XIV. Però hi ha hagut molts de pleits per l'aigua en tots els pobles de banda i banda del riu i de la mateixa banda, entre el Canal i Ulldecona i entre Ulldecona i Sénia també sobretot. I bueno, inclús els mateixos barris de, no saps, els mateixos barris de Ulldecona, algú va dir que és alguna trampeta, no va tindre aigua, perquè Ulldecona no li volia donar aigua i això que és el barri. No? Abans dels pous, abans que sortigués algun dels pous, l'aigua era la del Sénia. No hi havia d'altra aigua al territori, per això era tan important. Tothom captava aigua del Sénia. Quan ja va ser impossible, quan se va fer el pantalla, perquè van sortir el tema dels pous i tot això, la cosa ha anat per altres cantons, però l'aigua era el Sénia, no teníem altra aigua aquí al territori. Sí, sí. No teníem. Hi ha una anècdota de les pedres de les voreres d'Ulldecona. Són extretes d'una torre que hi havia a la plaça de l'Església. De l'edat mèdia, no? Sí. Igual que va passar d'ahir. Que havia servit de presó, fins i tot, per empresonar-hi negres que després es subestaven. Ulldecona hi havia un mercat d'esclaus. Fins ben entrat al segle XVIII. Quan es va acabar el mercat d'esclaus, la presó aquella no servia per res, la van desmuntar i ho van convertir en pedres per les voreres. Quan faigues la flor de gel, bueno, ja veus que ja estem ficant allí una mica d'intriga i ja el presentaré i tindrà molta gent, perquè el tema de l'aigua dona, eh? Sí, sí, sí. A més, una Catalunya sobretot. Flors de gel, si puc, serà un llibre, per dir-ho d'alguna manera, tot de poesia visual. Flors de foc serà haikus, flors de gel, poesia visual. Podem posar el vídeo, he fet un petit clip on se veu tot el llibre amb una musiqueta molt xula. Thank you.
haureu fixat que els diferents fulls tenen colors diferents de fons. És volgut. Són els colors de les banderes tibetanes. Blau, vermell, blanc, groc i verd. Bueno, jo avui te tinc una sorpresa. No sé si t'agradarà o no, però bueno, ell me va demanar una cançó i jo he sigut una mica gossadadeta i he agafat un poema que el tenim penjat ara fora, com diu, a la meva entrada tinc un arbre que és de metall, però bueno, i tinc allí els poemes i vaig passar un dia i dic, és que este m'agrada molt, i si em canto i vaig improvisar. Vale? Una melodia d'estil molt dels cants d'era i els cants de Bressol, que al final més o menys és el mateix estil, vale? Així tradicional, i bueno, l'he improvisat aquí, a veure si li agrada o li agrada. Vale? A mi m'agrada molt, és un poema que m'agrada molt. Pues bueno, va. A veure. Vaig ser molt sosa roca del Tibes, muntanyes. Ara sóc codol de riu, litòfon que tany el cant de l'aigua sonora. Demà seré sorra de platja, o potser també badastre de camí, o part del ciment d'aquesta casa. Etern cicle mineral, calmat, ignor i persistent. Consta que la vaig enviar a l'UPE primer i dèiem, eh? Què te sembla? Em vas assessorar, no? Home, és que jo la vaig improvisar, que ara me va agradar a mi, però a mi me va agradar, no sé, cada un. Bé, hi ha una participant que està bé, una parlant. Si hi ha alguna última coseta que volgué comentar un o altre o preguntar-li a Manel sobre el llibre, sobre la seva obra, doncs ara tenim l'oportunitat de tancar. Sí, aprofiteu ara perquè... Jo sí que et voldria fer una pregunta. Perquè encapsules molt els teus llibres en un tema. Primer va ser la pedra, la terra, ara és lo vent, després serà el foc i al final serà l'aigua. Jo tinc la idea, jo soc poeta, jo no escric poesia, no he escrit mai, però jo trobo que la poesia, ho considero, des de la ignorància, que la poesia surt, brota. No, és molt difícil de la poesia dir, ara vull una poesia que me parli exactament d'això, perquè potser no et sortirà la poesia que tu voldries. I clar, tu ara has treballat un llibre, has tingut que, la meva pregunta, has tingut que eliminar o deixar porre o moltes poesies que sí que t'han sortit, dic que retalles, dic que vas podant, que vas fent com en un bonsai, que al final te queda el que et queda. Però sobre el que has hagut d'eliminar o deixar passar moltes de les poesies que t'han anat sortint durant aquest temps? En realitat el títol del llibre quasi bé mai té a veure en el contingut. El mateix passa amb les novel·les, eh? Vull dir que el títol és orientatiu. En realitat el contingut és molt divers. Ja heu vist que hi ha imatges en contra de la guerra, tant d'Ucraïna com de Síria. La de Gaza no em va donar temps, estava a impremta. I no vas tindre temps de parlar sobre... Jo el llibre el vaig portar al setembre a Gràfica Serra, però tenien molta feina i a mi me'l van entregar al desembre. Al mig va començar el de Gaza, el 7 d'octubre. Que si no també hagués estat. De fet estarà en un proper llibre. És el que t'anava a dir, un cauràs al... Sí, està claríssim. Qualsevol guerra a mi em sembla abominable, i dedicar diners a la guerra encara pitjor. O sigui, fer un negoci de la guerra i després de la reconstrucció
és el pitjor que pot passar a la humanitat. No hi ha... El llibre, encara que es digui Flors de Vent, no es circunscriu al tema de flors o al tema del vent. Ja? La temàtica és molt diversa. El títol és el que té, perquè vull fer un grup de 4 llibres, que ja ho he explicat abans, però dins de cada llibre hi ha poemes de temàtiques molt diferents. No em tallo. Retallo els poemes, sí, però no tallo... El sentiment o l'emoció que tu t'ha produït aquell poema, continua. No trec cap poema perquè pensi que no està d'acord amb el llibre, això no. No cal que sigui tampoc. No. És que s'agraeix. Molt bé. És... Vull dir, el títol és el títol, però després a dins... De fet, agafa qualsevol llibre de poesia i veuràs que els títols són... molt poètics, també, moltes vegades. Però comences a llegir i moltes vegades no hi ha res del que hi ha dins. Bueno, sí, hi ha un xicot, el vaig conèixer a Vinaròs, el dia del llibre, que vam fer, ara el 20 d'abril, una petita editorial de León, Menguantes, es diu, i tenen un llibre de poesia d'un tio que és, no és només poeta, sinó que és activista social. I el tio ha fet un llibre de poesia contra les fronteres, perquè diu que són estúpides, i una de les actuacions que va fer se'n va anar a Groenlàndia, ell i un grup d'amics ho van estar filmant, i van ocupar petits icebergs i van posar una bandera a cada iceberg. I llavors ell deia que eren països efímers, perquè clar, els icebergs acaben desfent-se. Vull dir, la idea em va semblar increïble, i té un llibre de poesia sobre això. A part té també un espectacle visual, vull dir, el tio s'ho curra molt. Tret d'aquest, jo conec poca gent que si li posa el títol a un llibre de poesia, tot tingui a veure amb allò. No, la poesia no és un assaig, tu has de tractar del que dius al títol, o un llibre d'història. El títol de poesia, com en tot, és suggerent, no? Sí, el que intento amb els llibres és suggerir més que no pas explicar. És el que he comentat abans. Jo escric coses, però a mi la poesia em costa moltíssim. Sobretot la rima, perquè jo no crec que cap rima. Crec que t'ha de sortir d'aquí i d'aquí, sí. No te digo nada más. I de lo que veus, i de lo que enganxes. En principi, la poesia no importa si té rima o no, el que importa és que emocioni. Jo me'n recordo quan era menut, a l'escola em feien aprendre de memòria Espronceda, la canción del pirata. Con 10 cañones por banda, viento en popa toda vela. Els que som una miqueta grans ens en recordem d'això. Això no és poesia, això és una matxaca. La poesia és com la pintura, primer t'has d'embrutar els dits amb la pintura, has d'aprendre a pintar amb els dits, no et pot sortir un Van Gogh a la primera. I hi ha gent a la que admiro, com la Mercè, que fa servir la pintura com a meditació. Ella pinta amb tinta xina, quan t'equivoques, s'ha acabat. Yo pinto un carboncillo. Bueno, eso son guitarra d'artista. Sí. I amb el que comentaves... Amb el que comentaves, aquesta terra precisament és una terra de grans poetes dones. I de fet, amb Raquel, un grup que té Raquel, que és el cor de dones cantant a la terra... Bueno, jo no el tinc. Una altra amiga que és poeta de la Ràpita, Carme Cruelles, fem un conglomerat que ens fem dir Terra, Paraula i Veu, i en el que intercalem poesia parlada i poesia cantada. Sobretot poesia femenina i feminista, reivindicant aquestes dues vessants de la poesia. I l'aigua, la terra, també. Sí. La terra, la natura, la llengua. La natura i la llengua,
Sí, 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 sí. L'olivera mil·lenària, deu ser sàvia i resistent, i ja que amb molta paciència d'on venen aquestes oliveres. Però ja passa. Oliveres, no sé l'altra gent que porten, però venen d'aquí. Sí. I se van anar ja. Les, no, I ha trobat aquí. No, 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 no. Les va comprar la Generalitat en vivers del terreno, que les tenien arrencades a punt de vendre. Quan va sortir la llei de les oliveres de protecció, de les oliveres monumentals, que Salvem la Montsià vam estar ficats per allà al mig intentant millorar la llei, se va prohibir el comerç d'oliveres monumentals que passessin de X de diàmetre. Ah, exacte. És que és... Aquestes oliveres, unes 40, estaven en vivers de la zona. Un d'ells era un viver d'aquí del Canà, no diran el nom. No cal. No cal. Un altre de la Ràpita. Dos vivers eren. Però bàsicament la major part eren d'un viver d'aquí al Canà. Les va comprar la Generalitat unes 40 oliveres per més de 600.000 euros. Oh! L'oliverista d'aquí del Canà diu que li van expoliar, però ell va cobrar una pasta. I la Generalitat d'aquestes oliveres no sabia què fer-ne. I al final van decidir que les tornarien a plantar al terreno d'on les van arrencar. Aquí al Canà les heu plantat allà abans d'arribar a l'ermita. No sé si heu posat terra bona a sota,
perquè allò és un terreny recuperat que havia sigut un antic abocador. Però se li porta això? Necessita molta aigua. Ho ha fet també la Generalitat, no... Sí, a Ulldecona les han plantat, n'han plantat tres detrás de l'Orito, d'una ermita. La vera, d'una ermita. Que també no sé ni si viuran, vull dir, és que sí, la Generalitat s'ha trobat amb aquesta patata calenta, no sabia què fer, unes quantes els hi ha donat el GFEC, que tenen una finca d'oliveres monumentals a molt a prop de la de l'Arion, i allà n'han plantat tres, em sembla. I les altres doncs, les han anat intentant col·locar per allà on han pogut, perquè teòricament el tracte era que havien d'anar en terrenys públics, no en terrenys privats. Ja veurem què passarà. Almenys no hi haurà més gent. Doncs ja està, molt agraïts. Els llibres i l'antiga de Ramon també hi ha. Gràcies a Cristina de Padar, gràcies a la Laura Fal per organitzar-ho, gràcies a Raquel i gràcies a l'altre per venir. Gràcies a tu.